Cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca. Comencem la setmana parlant de Rosalia perquè el 28 de setembre, no sé si us recordeu, anunciàvem en aquest programa que Rosalia havia comprat un espai a l'Hospitalet de Llobregat amb la intenció de poder-hi treballar. A mi la informació confidencial que m'ha arribat és que ha comprat tota la finca per poder-hi fer un estudi de producció i poder fer les seves cançons des d'aquí i portar tots els productors aquí en comptes d'haver d'anar a Los Angeles, a Miami, que és el que l'ha estat fent infeliç durant tot aquest temps. Això és del 28 de setembre, Juliana. Efectivament, i encara no tenim realment gaires detalls sobre el projecte que vol iniciar a l'Hospitalet, a banda que tot ja ha engegat, perquè s'ha posat en contacte amb un dissenyador ja molt prestigiós de Barcelona, com que el projecte ha començat, però encara no se sap gaire cap a quina direcció. Tot i així, està començant a rolar molt al Twitter un tuit seu del 2015 que deia ja, joder, deia, perdoneu, ho diu sí, ella, no diu, joder, si algun dia tinc pasta, no seré al Warhol, però muntaré un lloc on faci honor a aquest esperit on els artistes es poden trobar i crear. Per tant, serà a l'Hospitalet i serà molt interessant a veure quina estètica té i qui convida, qui hi ha al seu entorn. Pot ser molt guai. A més, està claríssim que l'artista està apostant per fer una vida aquí a Catalunya, perquè gràcies al podcast Mamarazzis del periòdic hem sabut que fa, bueno, que està buscant també casa a Barcelona. Una immobiliària molt important le está buscando casa a Rosalía, precisamente en Vallvidrera, una zona muy pudiente de Barcelona. Està arriba en la muntanya. En les afueres de Barcelona. Quin tipus de casa creus que està buscant Rosalía? Jo crec que està buscant una casa tipus la que va comprar el Rauw Alejandro a Manresa, que per cert molta gent es pregunta què ha passat amb aquesta casa, no? Arran d'aquestes notícies de està buscant casa a Vallvidrera, aquella casa, ja ho hem comentat també moltes vegades en aquest programa, està sota el nom de Rauw Alejandro, suposo que la vendrà, de moment no ha fet cap moviment, però això, la cosa és que jo crec que apostarà per una casa similar, una casa antiga, una casa grossa, una casa amb un gran pati, ho comentaven les Mamarazzis, Vallvidrera és una zona on viu gent amb bastanta pasta d'aquí a Barcelona, gent que vol fer vida més o menys a la ciutat, però que no vol viure a un pis a l'Eixample, no? Bon, estarem al cas per saber veure si acaba trobant la casa que està buscant a Vallvidrera la Rosalía. I crec que tot això neix molt de la ruptura amb el Rauw Alejandro, perquè quan estava amb ell és veritat que no es va acabar mai d'afincar el lloc, tot i la casa a Manresa no hi havien anat gaires vegades, vivia molt per... Estava més allà que aquí, em sembla. Exacte, estava molt per Puerto Rico, exacte, Estats Units, altres zones de Llatinoamèrica, venia poc. I ara sí que sembla, per tots aquests moviments que estem veient, que té ganes d'instal·lar-se definitivament a Catalunya. Em faria tanta il·lusió. Jo seria feliç. Faria tanta il·lusió que visqués aquí la Rosalía.